llamo Saleh Bahía, he nacido en 1949, soy saharaui del Sahara Occidental. Tenemos vecinos marroquíes y tenemos vecinos argelinos y vecinos mauritanos. Tenemos nuestra cultura diferente a estas culturas. Tuvimos una invasión por Marruecos que nos invadió a los años 75 con Mauritania, y con el acuerdo que hicieron en aquellos tiempos se repartieron al Sahara a dos partes, en lo cual nosotros hemos logrado salir de nuestras tierras a este desierto. En aquellos tiempos el único país que nos abrió sus puertas era Argelia, y aquí estamos viviendo en Argelia. Llevamos más que 30 años en el exilio, esperando a volver a nuestras tierras libres. Els exiliats saharauis viuen en una de les zones més inhòspites del desert, amb temperatures que arriben als 50 graus, amb molt vent carregat de sorra i sense cap mena de vegetació. Els habitatges són construccions petites, amb parets d'adob i sostres de zenc. Les habitacions estan construïdes al voltant d'un pati i sovint hi ha una jaima per les visites. Els campaments estan envoltats per tancats de ferralla, on les famílies tenen cabres que complementen la seva alimentació. L'aigua és molt dolenta i la que és apta pel consum de boca s'ha de distribuir en camió fins a les cisternes familiars. Des d'allà s'agafa en garrafes o en mànegues. En aquest desert no és possible autoabastir-se i per això els refugiats saharauis depenen, per tot, de l'ajuda internacional. Així viuen agrupats en 5 campaments els més de 150.000 exiliats saharauis, en condicions d'extrema pobresa, aïllats en un dels deserts més durs del planeta, lluny de les seves ciutats arran de mar i de les seves terres amb aigua i vegetació. El Sahara Occidental era una provincia española como toda la provincia. No hay que olvidar que nosotros hemos vivido, como españoles directamente. Yo me acuerdo en esa época, por ejemplo, había el mejor actor del cine cómico, era José Luis López Vázquez, había cantantes como Rafael, Karina, Basilio, Camilo Sesto, Víctor Manuel, Juan Manuel Serrat. Todos esos cantantes son nuestros cantantes, nosotros como jóvenes. Entonces nos dedicamos el sábado o los domingos a irnos a Canarias, nos queda cerca 20 o 30 minutos, y con un precio muy económico nos divertimos 2 o 3 días ahí en el Parque Santa Catalina, en toda aquella parte que yo me acuerdo muy bien. Toda la documentación que tenemos es una documentación totalmente española, porque ser español solamente de joven, no, ser español de origen. Mis padres y mis abuelos han estado allí y España ha estado acá más que un siglo. Se puede decir de una forma más correcta, es de una traición, así directamente. Espanya va colonitzar el Sàhara Occidental al segle XIX, però va ser a mitjans del segle XX quan els petits assentaments espanyols es van convertir en ciutats, en instal·lar-s'hi la població nòmada atreta per les comoditats urbanes. Però a mitjans del segle XX, Àfrica ja s'estava descolonitzant i les Nacions Unides instaven reiteradament a Espanya a organitzar un referèndum d'autodeterminació, que finalment es va anunciar pel 1975. Aquell any, Nacions Unides hi va fer una visita per inspeccionar el procés i els saharauis es van volcar a rebre'ls amb banderes independentistes del Front Polisario per l'alliberament del Sàhara. Aquella efervescència visualitzava que un Sàhara independent se situaria fora de l'òrbita nord-americana, i això passava quan només feia un mes que els Estats Units havien estat derrotats al Vietnam. Henry Kissinger, secretari d'Estat nord-americà, va trigar només unes setmanes a dir que el Sàhara s'havia d'incorporar al Marroc, el millor aliat dels Estats Units a la zona, i 4 mesos més tard, el Marroc va començar l'ocupació del Sàhara Occidental amb una marxa de 350.000 civils, dirigits per la policia i per l'exèrcit marroquins.
Al cap de 6 dies d'haver-se iniciat la marxa, Joan Carles de Borbó, cap d'estat en funcions d'Espanya, va reunir-se amb els oficials de l'exèrcit espanyol al Sàhara per assegurar-los que es protegirien els drets del poble saharaui i que Espanya mantindria els compromisos amb les Nacions Unides. Però 12 dies després s'assignava a Madrid un acord pel qual Espanya abandonava el Sàhara i Marroc se'l repartia amb Mauritània. El 20 de novembre, el mateix dia que es comunicava la mort del dictador Francisco Franco, Joan Carles de Borbó ratificava l'abandó del Sàhara al butlletí oficial de l'Estat. El Front Polisario va proclamar la República Àrab Saharaui Democràtica i davant l'ocupació militar marroquina i mauritana, desenes de milers de saharauis van fugir endinsant-se al desert. L'esgotament, la set i els atacs de l'aviació marroquina van fer-hi estralls i va morir el 10% de la població saharaui. Algèria els va acollir i allà es van instal·lar els campaments on encara viuen. Son bereberes. Los marroquíes, hay que decir la verdad, son bereberes. Y nosotros somos saharauis, somos beduinos que llegamos del Yemen o lo que sea, pero no hemos venido de aquí, de Rif o de otra parte. Hay que ser razonable. ¿Usted cree que que España ha estado con nosotros más que un siglo? Voy a cambiar la calle Mateo Martínez número 21 por la calle Mohammed VI o Mohammed V o IV o VII, la madre que le parió. Eso no lo haría. Al cap de 3 anys de guerra entre saharauis i exèrcits ocupants, Mauritània es va retirar i el Marroc va ocupar també el sud del Sàhara. El territori va quedar dividit per un mur de 2.500 quilòmetres, construït pel Marroc i defensat per l'exèrcit marroquí i per 9 milions de mines antipersona. Però el mur no va evitar els atacs dels saharauis i la captura de milers de soldats marroquins. Després de 16 anys de guerra, el 1991, el Marroc i el Front Polisario van signar un alto al foc i les Nacions Unides van interposar cascos blaus entre les parts. Des d'aleshores, busquen un acord que acabi definitivament el conflicte. Se ha demostrado de que no solamente el gobierno español de aquel tiempo nos traicionó, sino nos traiciona toda la gente, que todos los gobiernos que no quieren ver un Estado saharaui. Felipe González aquí en nuestro campamento ha estado prometiendo y al subir al gobierno no hizo nada. Entonces todavía estamos esperando. Por la roca esa del Perejil casi se arma la de Dios y por un pueblo que habla el castellano y habla el español, que ha estado en España más que un siglo. Malgrat la falta de suport polític dels governs espanyols a la causa saharaui, la societat civil ha generat un ampli moviment d'ajuda als refugiats. La imatge més visible d'aquesta ajuda són les caravanes solidàries d'aliments, que s'envien periòdicament conjuntament amb les institucions internacionals. La mitja lluna vermella és la responsable de distribuir aquests aliments, però són les mateixes dones de cada campament les que controlen que els arribi tot el que tenen assignat i les que ho reparteixen entre les famílies. Però la situació en què viuen els refugiats saharauis fa que la malnutrició afecti amplis sectors de la societat. Per pal·liar aquesta malnutrició, l'Associació Catalana d'Amistat amb el Poble Saharaui impulsa amb la cooperació catalana un projecte de suport alimentari a les escoles bressol. ¿Cómo se llama? Yo se llamo Mohamed. El projecte també vol afavorir l'escolarització dels més petits per millorar el futur rendiment escolar i ha multiplicat per 5 l'assistència dels nens a les escoles. Aquests problemes d'alimentació afecten tota la població de refugiats saharauis. Un 5% té desnutrició severa, un altre 18% desnutrició aguda i el 55% de les dones anèmia. I és que l'ajuda alimentària que envien les institucions internacionals és per situacions d'emergència i no inclou ni fruita ni verdura. I al cap de més de 3 dècades, aquesta dieta és fatal pels qui reben aquesta ajuda humanitària.
para atraer la atención de los grandes donantes. Hay que tener muertos. Por eso la palabra no tengo claro qué significa la palabra humanitaria si nosotros vamos a esperar hasta que llegar a este nivel de tener muertos en un campamento de refugiados. També els hospitals dels campaments saharauis estan en situació precària i, com tot, depenen de la solidaritat internacional. L'Hospital de Buela l'està rehabilitant l'ONG Lleida Solidària, amb suport de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Aquest hospital està en bones condicions, però en general estan mal equipats, sovint pateixen talls elèctrics i el personal sanitari està molt mal pagat. Aquí hi treballa en Halil Hatri, un oftalmòleg saharaui que participa en una campanya de revisió ocular impulsada també per la cooperació catalana amb l'ONG Ulls del Món. Soy saharaui, soy médico, formado entre Cuba y Barcelona, y estoy de especialista en oftalmología y estoy atendiendo la salud ocular del pueblo saharaui. La patología más importante que afectan aquí son las patologías de la superficie ocular, por los granos de arena que entran en el ojo y dan esas lesiones corneales, conjuntivales, en párpado, y por las condiciones climáticas también el tema de la catarata, de las patologías maculares. La duresa del clima, amb constants vents carregats de sorra, obliga a portar la campanya de revisió ocular també a les escoles. Tot i l'extrema pobresa dels campaments de refugiats, les noves generacions creixen amb algunes de les comoditats que hi ha en altres països i en ple desert viuen connectats amb el món exterior. A més, als estius milers de nens saharauis fan vacances en altres països. Així, s'estalvien uns estius on s'arriba als 50 graus i cada vegada es cal passar tancats dins de casa durant dies per les tempestes de sorra. Alguns d'aquests nens, després d'anys estiuejant fora, allarguen l'estada amb les famílies d'acollida per estudiar la secundària. Me llamo Leila, tengo 22 años, estoy aquí en los campamentos refugiados de Tinduf, en Argelia. Fui en 97, en vacaciones de La Paz, a una familia en Andalucía. Me cogieron ahí 2 meses y luego estuve en contacto con ellos, me fui para allá en el 2002. Estuve estudiando hasta cuarto de la ESO. No teníamos tele, no teníamos placas solares, nunca hemos viajado en un avión, nunca hemos visto una playa. Y ahora con el tiempo ya conocemos las playas, tenemos nuestras teles, nuestros móviles, tenemos internet aquí, bueno, no en casa, sino en la wilaya. Als campaments saharauis també hi ha centres per connectar-se a internet. Encara són pocs els que els utilitzen, però el seu ús és lliure i des d'aquí els joves saharauis tenen accés a la premsa internacional, la música d'arreu del món i el correu electrònic. Les generacions nascudes als campaments de refugiats no tenen una referència directa del país que reclamen, però tenen una visió molt àmplia del món. Milers de noies i nois saharauis estudien secundària o carreres universitàries en altres països, principalment a Algèria, Cuba, Veneçuela i Líbia, i quan tornen incorporen als campaments part del tarannà de les cultures amb les quals han conviscut. Algunas veces me ven hablando y dicen que tengo alguna cosa cubana, la cultura, la manera de comer, la manera de conversar, la manera de saludar. Esta cosa tan caribeña se nos ha quedado, lógicamente, nos fuimos con 9 años y hemos vuelto con 23, así que imagínense, vinimos, o sea, la pubertad, la adolescencia, la juventud, todo la hemos vivido allí. Hemos aprendido a coger la parte buena que tienen los cubanos y es la que estamos transmitiendo a nuestro pueblo para que sea un poquito más alegre, más contento. La verdad que nos sentimos muy orgullosos de haber captado, haber cogido múltiples cosas de las culturas, ¿no? Cultura española, cultura catalana, cultura cubana, cultura italiana, cultura francesa. Somos privilegiados dentro del mundo árabe. El pueblo saharaui de hoy es un pueblo con diferentes culturas. Solamente los niños de vacaciones en paz que van a España y van a Italia y van hasta incluso Estados Unidos, esto atrae cultura. Tenemos estudiantes que están estudiando en Argelia, en Libia, en Siria, en Cuba, en Panamá, en México, o sea, diferentes culturas. Pero toda esa cultura cuando llegan aquí,
el único pensamiento que hay para todo es ser un Estado. La primera percepció del conflicte del Sàhara és que fa molts anys que tot està igual. Però el Marroc ha de suportar l'enorme despesa de defensar un mur de 2.500 quilòmetres al mig del desert i això redueix encara més els recursos que destina la població. Paral·lelament, els refugiats saharauis han començat a ocupar territoris al costat del mur que controlen, molt més rics en aigua i vegetació. I als territoris controlats pel Marroc, malgrat la forta repressió, els joves saharauis han començat les protestes contra l'ocupació. Los marroquíes creen que con el tiempo va a haber un agotamiento y va a haber una rendición de los saharauis, pero se equivocan. Con el tiempo va a haber más radicalización, va a haber más gente que reivindican la vuelta a las armas. Y se equivocan los que están con Marruecos de que quizás haciendo presiones de que los saharauis se van a echar atrás. Lo que hacen es empujar a la gente a más radicalización, porque hoy echarse atrás o rendirse, nadie piensa en eso. Además, los marroquíes no tienen nada que dar. Los propios marroquíes huyen de Marruecos. No tienen nada que dar a los saharauis. Ellos vienen a coger las riquezas de del pueblo saharaui. Los saharauis están conscientes de eso. Entonces no ven ningún interés ni político, ni económico, ni social en Marruecos. Una cosa muy clara es el no unirse a Marruecos. No unirse nunca a Marruecos. Prefieren vivir aquí y pasarlo mal y estar en un desierto que no tiene nada que irse a Marruecos. Eso lo tienen muy claro la gente de mi edad, de mi generación. Siempre tenemos nuestro dolor interno y nunca creo que vamos a dejar de luchar por lo nuestro porque es una cosa justa, evidente, clara. Las nuevas generaciones saharauis que no han tenido la oportunidad como nosotros, los de 25 años para arriba, 35, 40 años, no han tenido la oportunidad de salir afuera a estudiar y han estado siempre aquí. Ellos se sienten más dolidos por el hecho de que estar aquí con las condiciones climáticas, las condiciones ambientales, las condiciones alimentarias, las condiciones económicas. Entonces lo que quieren ya es de una manera u otra intentar levantar los muros, entrar como puedan por una cosa, ya hecha, preparada, o si no, pues a lo kamikaze, entrar y levantar aquello de una manera u otra. De verdad, realmente es peligroso, pero estamos intentando por todos los medios evitar la guerra, que es nuestra arma importante, pero si vemos que no hay solución, creo que lo que hay que hacer es intentar de esta manera y buscar la independencia por una manera u otra, porque la espera ja ha sido larga. Fins ara, els refugiats saharauis han esperat que es compleixi la legalitat internacional. Però les noves generacions mostren signes d'esgotament davant l'espera i cada cop s'alcen més veus que reclamen tornar a les armes. De moment, el Front Polisario canalitza aquest malestar i evita que s'instal·lin noves formes de violència. Però als camps de refugiats hi ha molt de temps per pensar i l'única sortida possible és cap al Sàhara Occidental. El pueblo saharaui tiene mucha paciencia y esa paciencia nació con nosotros. Siempre hemos estado toda nuestra vida así. Si no llegamos a esa paciencia, no hubiéramos estado aquí en pleno desierto más que 35 años en esta tierra del Ahmada. Pero el problema consiste de que el futuro, nuestros hijos, y estos hijos que se le han muerto todos, sus padres y sus abuelos y sus madres y sus hermanos en pleno desierto, esperando. No, yo creo que algún día, o estoy más que seguro, un día esto estalla a otra cosa. A la situació dels desplaçats saharauis als camps de refugiats d'Algèria s'ha de sumar la situació dels que viuen al Sàhara ocupat pel Marroc.
Molts saharauis són empresonats i jutjats sense garanties judicials. Així ho afirmen els juristes, observadors internacionals i organitzacions com la Human Rights o Amnistia Internacional, que assisteixen als judicis sempre que el Marroc els ho permet. Juristes catalans participen en l'observació dels judicis i denuncien moltes irregularitats. I la pròpia llei marroquina que s'aplica al territori i que no s'hauria d'aplicar perquè és un territori encara pendent de descolonització, però que malgrat això s'aplica la llei marroquina sempre diu que quan un és detingut per la policia, automàticament la família ho té que saber, si no passa a ser un segrest. Doncs bé, la població saharaui sistemàticament entra en aquesta roda de detencions arbitràries, il·legals, no es comuniquen mai les seves detencions, passen dies i setmanes amb casernes militars desapareguts. El detingut saharaui, en el moment que entra a la detenció, no té advocat d'ofici ni té advocat particular que el pugui assistir a les casernes militars i en els jutjats. I on després arriba el judici, que és on nosaltres tenim presència com a observadors i on hem pogut, després de l'experiència de l'any 2002, sistemàticament es repeteix sempre la mateixa tònica. Judici sense cap tipus de garanties. Més aberrant, des del punt de vista jurídic, és que el Tribunal marroquí condemna a la població saharaui sense proves. La base fonamental per dictar una sentència condemnatòria contra la població saharaui és les actes policials, que són actes que les hem vist nosaltres, que estan dintre de l'expedient, actes policials que fabrica la policia marroquina al moment de la detenció, actes que no estan moltes vegades ni firmades pel propi instructor marroquí, moltes vegades ni es posa el motiu de la detenció, i on sempre el pres saharaui no la pot ni llegir ni signar. Sempre hi ha l'empremta digital del detingut saharaui. Clar, tots saben llegir i escriure, tots podrien signar aquella declaració que ells fan davant de la policia. Marroc ho nega sistemàticament. Marroc ho nega, ell entén que no fa diferència del que és la població civil marroquina, els colons que estan alterant la població del territori ocupat saharaui, dels saharauis. La comunitat internacional, de totes aquestes barbaritats que des de l'any 75 estan fent els marroquins en els territoris ocupats, és plenament conscient, a través de tots els informes, com deia, de grans informes i de grans associacions com Amnistia Internacional. La pròpia Human Rights ha elaborat i ha publicat el darrer informe quan ha visitat els camps de refugiats a Tinduf i quan ha visitat els territoris ocupats, i està posant el dit a la llaga de les barbaritats que s'estan fent, de violacions sistemàtiques de drets humans i llibertats fonamentals de la població saharaui en els territoris ocupats. El trist paper que ha fet Espanya durant aquests 30 i pico d'anys. Penso que Espanya hauria de ser la gran valedora d'aquest tema, com ho va ser en el seu moment Portugal amb el Timor i com ho han sigut altres països en processos de descolonització de les seves excolònies, perquè, segons Nacions Unides, és un territori encara pendent de descolonització. El gran avalador del Marroc és, sens dubte, França, que és membre també del Consell de Seguretat, i és el que està imposant sempre anem a ralentir, Espanya va ralentir de la direcció que està marcant França i Estats Units. Amb els distints governs espanyols, tant socialistes com del Partit Popular, que no han tingut un pes específic dins de Nacions Unides de marcar l'agenda d'aquest problema de descolonització i d'imposar al Marroc el que és la legalitat internacional, ni més ni menys, que és sortir, fer la descolonització a través de l'única via que hi ha, que, segons marca Nacions Unides, a través dels principis rectors de Nacions Unides i de les resolucions de Nacions Unides, que és fer un referèndum d'autodeterminació. Al Sàhara, en una de les zones més dures del desert, viuen més de 150.000 refugiats. Es van exiliar del Sàhara Occidental, que era una província espanyola, quan va ser abandonat per Espanya perquè se'l repartissin Marroc i Mauritània. Dècades després, els refugiats saharauis segueixen esperant el moment de tornar a casa.